Fatiga, cansament, suors, tant nocturnes com diurnes. irritabilitat, canvis d'ànim, no sé què em passa, però és que estic trista. I apareix de cop, Fots. Hi ha una disminució també de vitamina D. la menopàusia. No ens avorrim gens, les dones, mai. No és cap malaltia. No, és una per etapa tant, més i ja està. L'extracte de simicifuga, hi ha les isoflavones, hi ha el magnesi, hi ha la vitamina D. M'he posat a tope. Farem pols després, aviam. Ah, sí? Ui, sí, m'ho passo superbé. Que les dones són meravelloses. Sí, I tant. molt. Comencem amb un tema estrella, Ai. Ja n'estàvem parlant fa una estona Sí. i seguirem. Anna Laura, la menopàusia. Txaran. Taratara. Temazo. Sí, poc se'n parla ara. Sí, ara es parla bastant de la menopàusia. Sí. Que s'ha de dir que hi ha... la gent es preocupa potser més per què li passa, de com pot anar tinguent ajuda amb les necessitats que es va trobant amb petits problemes a cada moment. I penso que els sanitaris som gent que hauríem d'estar informada i estar una mica a prop dels problemes que pot tenir la dona en aquests moments. Sí, Definim una mica... Perdona. No, digues. No, anava a dir això, que de mitjana apareix entre els 45 i els 55 anys. Però què passa? Que després hi ha la perimenopàusia, que pot començar fins a 10 anys abans. Vale, sí, definim les etapes. Aleshores, és això que Quan comença la perimenopàusia? pot començar fins a 10 anys abans de que et vingui la menopàusia. O sigui, I ja té símptomes. Sí. pots començar a tenir símptomes. Però Ja siguin comença tenint a la tenir regla. símptomes. Perquè la menopausa com a tal són un període de 12 mesos en els quals tu ja no tens la regla. Sí, realment la menopàusia és un dia. És el dia que fa 12 Exacte. que ja no has tingut la regla. Exacte, sí, Exacte. en certa manera sí. Que després hi ha tota la sèrie dels símptomes i després hi ha la postmenopàusia, que també, en molts casos, millor que vagis acompanyat per les necessitats que puguis tenir. Sí. Però perquè la gent es faci una idea Situï, sí. i es situï, és una mica això. Llavors, durant tota aquesta etapa, les hormones van fluctuant. Sí. Sí, les dones sempre tenim balls. Sí, és que... hormonals. I van ballant. No ens avorrim gens, les dones, mai. No. I llavors sí que és veritat que quan una dona va al metge o se li fan uns anàlisis en els quals hi ha uns barems, potser aquell dia que es va fer els anàlisis Li surt tot bé. Li surt tot bé, perquè es mira doncs, Els paràmetres que els estan paràmetres que ha acostumats. de mirar Sí. i estan tots correctes aquell dia, però Clar. ella està Segueix realment malament. perimenopàusia o es troba malament en certes coses o té símptomes Sí. Dels símptomes també molt variats. molt variats. Els Des principals de- quins són? Fatiga, cansament, és que molt de cansament, Fogots, que és el que sempre es parla més, Suors, a vegades, tant nocturnes com diurnes. però també llavors irritabilitat, canvis d'ànim, vull dir, hi ha moltes dones que també diuen és que no sé què em passa, però és que estic trista. O estic... Canvis d'humor. Sí. Sí. Però, noies, hem d'estar tranquil·les perquè hem de tenir en compte que la menopàusia no és cap malaltia. No, és una etapa més i ja està. etapa totalment. que es passa i que un té un tipus de símptomes, un té uns altres i es pot anar cada dona ho viu coses quan a la seva manera. Exacte. I que, per sort, cada vegada hi ha més... Exacte, més maneres de combatre tots aquests mecanismes, símptomes sí. i sobretot que seguim trobant, o sigui, intentar sempre buscar la salut òptima i el benestar òptim, que vull dir que no ens hem de quedar com que estem també molt acostumades a, bueno, em trobo una mica bé i ja està. No, anem a trobar-nos a buscar... I que hi ha tot tipus de casos, o Mm. sigui, hi ha dones que segueixen el reglament, hi ha dones que de cop i volta se'ls en va la regla i no saben per què, no va més la regla i tenen sufocos de cop i apareix de cop, Fots. Fogots. Són I què fem? horribles. Bueno, hi ha diverses coses. Hi ha l'extracte de simicifuga, hi ha les isoflavones, hi ha el magnesi, hi ha la vitamina D, hi ha moltes opcions que podem provar i podem mirar aviam com et vas trobant. Vale. O us aneu trobant.
Anirem fent, doncs, perquè, clar, tots passem etapes. I hi ha dones que els hi ve A molt vegades és la aviat. calor, és que fa força calor, també. És veritat, no hi havia pensat en això. Deu ser això. Sí, Home, aquí a Girona, Déu-n'hi-do, la calda que fa, la veritat. És veritat. Llavors, coses que podem donar a la gent abans d'arribar en etapa de menopàusia, a vegades els hi podem demanar que es facin algun tipus d'analítica, que poden estar baixos, de què poden estar baixos. Bueno, això que comentava l'Anna, baixes. Això que comentava ara també l'Anna, tots aquests extractes i coses així, i el magnesi també és una cosa que solem donar. Sí. Perquè... Una altra cosa que no hem dit és que pot disminuir el desig sexual. Ui, sí. I això es dona la maca. I sequedat vaginal també n'hi ha molta. Exacte. Això també... I de l'altre? S'ha ficat tan vermella com la samarreta. La meva mare no l'ha tingut mai. Però jo crec que una cosa em compensa l'altra. O sigui, se m'ha anat cap als sofocus i, en canvi, la meva hidratació, de moment, és bona. Però ull, perquè sí. El que passa és que sequedat vaginal també a vegades va lligada a aquesta picor i coses així, per tant també és com... Tampoc en tinc. Anem a... No, doncs mira que bé, tu. Com me n'alegro. Insomni, a vegades, també. Sí, insomni, a vegades... Que també l'insomni també és un tema, perquè de normal sí que passem molt a psicofàrmacs i a coses així, com per combatre ràpid la falta d'insomni, i tenir en compte que potser també hi ha altres alternatives que siguin una mica més respectuoses amb el cos, no? I que... Sí, un triptòfan, un llúpol, un GABA, una cosa així, una mica més... O, ara em tiraré pedres a sobre, però al final, tinguent un ritme circadiari una mica normal, sempre que es pugui, menjar, sempre que es pugui, menjar 3 hores abans d'anar a dormir, evitar pantalles, etc, i anar a buscar la relaxació, sembla que no, però hi ha molta part feta, I tant, i l'alimentació això no vol dir que després tu tinguis el teu dia i el teu moment, però si ja de per si agafes un hàbit, ajuda bastant. Mantenir uns horaris similars, aixecar-te a la mateixa hora, anar a dormir a la mateixa hora, més o menys, això ajuda molt, sí. I l'exercici físic, que també és una cosa... O sigui, hi ha una disminució també de vitamina D quan hi ha menopausa, que això és... I de massa muscular. I de massa muscular, per tant sí que es recomana molt aquest exercici de força, sobretot perquè els teus músculs estiguin protegits i llavors els teus ossos. Si tu protegeixes els teus músculs, els teus ossos no tindran tanta... Estan més reforçats. Exacte. Totalment. Perquè sí que és veritat que moltes dones quan entren en peri, post o menopausa comencen amb això, no? L'alendronat, aquestes cosetes que vens a buscar al setmanal. Vigilar amb l'osteopènia, que no vagi osteoporosi, tot això, vigilar-ho bé. Perquè és greu i es passa molt malament. Sí, i és important també, quan donem la vitamina D, sobretot aquests suplements de vitamina D, que estiguin amb el seu segell de qualitat, etc. A mi m'agrada molt quan els donem amb K2 per reforçar aquest fixament als ossos. Sí. Això és important, també. Sí, a part del que dèiem abans també de menjar aliments amb calci, rics en calci, i també amb vitamina D, com el peix i tot això, iogurts, formatge, que hi hagi a no ser que hi hagi algun problema d'intolerància, que hi hagi varietat a nivell d'aliments i després suplementació, òbviament, també quan fa falta, però que hi hagi una bona base alimentària. I d'esport. I d'esport. I de moure una mica la gent. Almenys un parell de dies de força a la setmana seria força important. És que la disminució d'estrògens també fa disminuir la massa muscular. Per això també hi ha això. Per això és important. No, és important, i tant. Exercici de força, que de fet s'haurien de fer una mica sempre, però en aquest moment de la vida... Això sí que ho faig. Això sí que ho faig. Això sí que ho faig. Sí, esport sí. Sí, m'hi he posat a tope. Farem un pols després, aviam. Sí. Ai, m'encanta, fer pols. Ah, sí? Ui, sí, m'ho passo superbé. Sí, no, a la mínima que puc atrevir-me amb algú. És veritat, una vegada ho vas dir quan vas començar a treballar, fem un pols i vaig dir, bueno, vale. Deies. No, és que ara faria ara, però no, Va, quan acabem fem un pols. Vale. Va. Si fas exercici físic, tens menys símptomes. Això és veritat? No és veritat? Què dieu? Ui,
És que és una Hi pregunta ha gent molt que ho diu, àmplia. és que jo faig molt d'exercici i així, jo crec que m'han baixat els sofocus. A veure, podria ser, Home, òbviament. tot ajuda, Sí. sí. A més, clar, descarregues allà energia, després hi ha la pujada dopaminèrgica sí. que fa que estiguis més contenta, menys irritable, o sigui que sí, tot ajuda, i a més guanyes massa muscular, la densitat òssia es manté una mica millor, vull dir que tots són aspectes positius. Sí, però repetim que cada dona és un món, Correcte. No vol dir L'altre que dia va comencis entrar a una fer senyora esport i no en tinguis. i va dir que es trobava en un moment que tenia molts sufocus, es trobava amb molts símptomes de la menopausa, que hauria el metge que li receptés alguna hormona. Què en penseu d'això? Depèn del cas, depèn dels nivells, depèn de tot. Vull dir, perquè sí que és veritat que potser hi ha dones que pateixen molt per aquest nivell, o sigui, per aquest tema més hormonal, i sí que hi ha una disminució molt important. I llavors és necessari. I una són també. més sensibles, però, bueno, Clar, s'ha de sempre valorar. que hi hagi un consell mèdic Sí, a sí, darrere. Sí, a vegades hi ha casos que sí que ho necessiten. Hi ha altres que potser podem provar amb altres suplements, i si ja anem bé, doncs no, deixar-ho com a últim recurs, depenent de cada cas i de cada dona. Sí. Sobretot, la nostra funció és acompanyar a la dona en aquests moments i que pugui tenir una referència de saber què és el que li convé, què no és el que no li convé, que li podem ensenyar a dir quins són els seus nivells, perquè, per exemple, una dona menopàusica necessita uns nivells de calci més elevat, tot i que estigui dintre de rang. rang, Igual que la vitamina D. necessitarà Sí. vitamina D més elevats del que pot necessitar una persona de 20 anys. Llavors, cada persona és bo que individualitzem una mica els casos. Totalment, i és molt difícil passar-se de nivell de vitamina D, perquè el rang és molt ampli, llavors pots donar-ho tranquil·lament moltes vegades, perquè Vale. el rang O sigui, és... quan entrin a la farmàcia trobaran a l'Anna amb una D aquí al front. Exacte, sí. D. No, però sobretot escoltar, Sí. perquè també és que és una etapa de molts de canvis, i les dones a vegades fluctuen entre molts de sentiments, no saben si això que estan passant és lo normal, per tant, és que sobretot escoltar, que també, bueno, és que és el més important. És molt important. Sí, ens agrada. I una cada feina que persona és fem diferent. molt, sí. I que cada persona rep les coses individualitzades, depèn del que s'hagi de prendre, el que no s'hagi de prendre, és molt genèric, tot plegat, i s'ha de veure cada cas. Sí, que les dones són meravelloses. Sí, I tant. molt. Totes. Totes. De totes les edats. I de tots els colors. Sí, sí. Totalment. Molt bé, doncs gràcies per escoltar-nos. Gràcies, fins una altra. Sí, ens veiem.